tots els anys el grup València Pa de Qualitat forma part de lo que és l'event, perquè tenim molt bona relació, perquè creguem, a més, que el pa de qualitat té que estar sempre a les nostres taules, perquè volem fomentar el consum d'aquest pa artesà i bo, d'acord? I sempre ha estat Juan Rossell com a president del Gremi de Forners i Pastissers i com a amic. I Pepe Cotaina fa unes coques espectaculars, bé d'oliva és, i jo he dit, jo recordo que tinc alguns amics d'aquella zona que parlen de les coques i les volen com nosaltres podem voldre, no sé, la coca en cacau o alguna, saps? I jo he dit, fantàstic. Però a més, Pepe ha fet l'I+D i és un plus que a mi m'agradava un muntó, i és que fa airbags, no per a cotxes, sinó per jalar. I jo he dit, no passa res, avui és el dia que anem a veure un poquet en què consisteix les coques tradicionals, com ha evolucionat aquest home des del món de les coques i demés, i a la vegada aprofitarem per aquest Carolina Duart, que és companyera i equip de Can Ros, que ens ajuda a totes, i a més ella és docent, col·labora en Xoví, l'assessora gastronòmica de Xoví, va muntar unes coques, recordo, per a que podem veure com ha fet Paquito, per a Carolina Duart, d'acord? Comencem, si voleu, introduïu el tema i quan sigui el moment, Carolina va... Carolina, tu com vulguis. Home, jo crec que el millor és, Pepe, que ens expliquis un poc primer el teu origen, no? I com se te va ocurrir començar a fer este producte tan... Pues bueno, yo lamentablemente no tinc una tradició paral·lela. Estic així en este món, sincerament, accidentalment. Arrel de la crisi tan famosa, pues jo vaig caure en este món fent pizzas. I allò m'ha ensenyat, va donar una exodibilitat, perquè vamos, hasta ara els cuiners és la moda, no? Que sempre està una gran dona, sempre està a la sombra, i el meu fill, que enguany acaba de ser l'hostaleria. Imagineu-se les crítiques que jo tenia en casa a l'hora de fer una cosa que jo mai havia entrat en la cuina, i en la panaderia menys. Hi ha molta gent que me coneix i me diu, ui, si t'hauria tu madre, no? Perquè jo l'únic record que tinc en casa de fer pa és pues, en Nadal que fèiem els dolços. Sí que en la casa sí que havia una tradició de fer dolços i pastissers de maniato i de picao, que sempre m'ha agradat i jo col·laborava en casa. Però a banda d'això, fins que no va vindre la crisi, jo vinc d'un sector molt innovador, la telefonia. Jo vaig estudiar, sincerament, informàtica, m'he dedicat a les telecomunicacions i els estudis que he acabat, sincerament, són de biologia. Y tinc dos especialitats. Una, liturgia, para entender lo que fan els retors en missa i tot aquest tipus de coses, i l'altra és història de la Iglesia. I això a mi m'ha situat molt en este món, perquè clar, quan me demanen que doni classes o faig un curs o el que siga, pues, sincerament, no tenim internet. Tu agarres i dius, pues, la receta de no sé què, 20.000 recetes, no? Però mai tenim l'origen de les coses i tal. Pues a mi, he estudiat història, pues, m'ha situat moltes vegades, m'ha ajudat a situar en lo que és el producte, no? Llavors, bueno, tampoc, és un poc el que jo faig. Vam començar fent pizzas, clar, com arribava tan tard, pues en casa ens plantejarem fer alguna cosa diferent. Llavors jo no me plantejo vendre a públic gratuït, perquè el meu sector bàsicament és l'hostaleria. Vam començar a fer coses especials d'hostaleria. Vam començar en la pizza, vam fer la pizza més fina, després vam evolucionar a fer una focaccia, però clar, sincerament jo, per restauradors, he de fer les molt. A mi m'ha costat posar-me a estudiar el major panaderia. També he sigut un exemple per als fills, perquè tinc 3 fills, ells també m'han vist de major estudiar, doncs encara s'ha valorat moltíssim que els pares, sense coneixement de masses, de res, doncs estic ja, me piden interessant per a un curso de farines, un curso de masses i tal, però això ha sigut també molts fracassos, caure, alçar-lo, estudiar, intentar, i fer-li, després distribuir bases de pizza, distribuir unes croquetes a nivell de restauració, i els mateixos hostelers m'ajuden sincerament a dependre més.
Porque digo, oye, ¿me podrías hacer ahora la coca esta que haces? ¿Por qué no me la haces ahumada? Y digo, bueno, pues vamos a ver, si lo hago en colorante o lo pinta a caramel, cuando lo metes en el horno, pues cambia el color negro, ya no es lo que queremos y tal. Me obligan también a estudiar y estar continuamente en X. Por eso intentan desarrollar paisismos de la forma tradicional del folk, que fan unes coques més grans, que fan un format per part de vida, de bocado, una xicoria individual, després la barqueta a mi m'agrada fer-li el borde de la barqueta, i la veritat pues, que cada volta, i arrel de tot això, pues enganyamos. Error. Enganyamos con tots, no? Jo, quan vam començar a fer això, realment este producte el van treure en un fill de xoriço i a base de tirar pa a la basura, a mi se va ocurrir totes les normes que tenien, al principi era tot tirar, posar-les a la porta del obrador y hasta que un día nos dijo, papá, tira eso ya porque se van a hacer un montón de bichos ahí y vamos a hacer un jaleo aquí tremendo. Tíralo ya y tal. Yo volía que cada volta que hicieron del obrador y veguera lo que havien patit desarrollant ese producte que para que valorara, no? El pez gran, sempre les peces grans pues, són més fàcils de fer, no? Després va vindre la complicació quan els mateixos que ens diuen oye, para catering o para una tapa o para no sé qué, claro, el fem a mà, uno a uno, esto es uno a uno. Y ya pues nos han plantejat es començar a fer peces xicotetes i utilitzant la mateixa tècnica. La veritat és que tenim una gamma pues, el nacho suflado, pues el trianguler, tengo un trianguler, un nacho y un suflé, un saquito, el canelón, la rosquilla, en fin. Y lo que hem aconseguit és dignificar el pa. Perquè a mi m'agrada dir-ho, quan tenim el menjar, tot està molt bo, ens posem un manjar, un banquet en casa, i si per casualitat se mos oblida el pa, comprar el pa, què fem? Anem a la fira a comprar el pa. Pues, jo volia que els meus pans tingueren personalitat pròpia i dignificaren el pa en els restaurants. I aconseguint això, fem que el pa siga protagonista en el menjar. És que sempre el pa siga un complement, sempre està a la retaguardia, agafem el pa de un llaurer o d'acompanyament, però mai li dona un protagonista. No? Si veus una pizza muntada, saps que la pizza està muntada sobre una base de pa, però no acabes a pensar, sempre dius que no està la pizza, no? Però penses en les ingredients que té la publicitat. No? I quan veus un pla muntat en un pa d'estos, el gran protagonista és el pa. Llavors vam intentar aconseguir esto que realment ho dius. Es un plaer estar así, tocando rock en el rec. Y para mí es un plaer enorme el poder contar en un gran amigo, que es Pepe, un tío que ha tirado per a una part de la panaderia d'innovació. No s'ha anat buscant un sentit de la nova panaderia, però ja li ha trobat un fil a la panaderia que és espectacular. Espectacular perquè tot això ve al voltant d'una coca. I la coca, al final, realment, quan parlem de pizza, parlem de coca, parlem de recapte, parlem de quin tipus de coca parlem. Parlem simplement d'un matzó. El pa egipci, el matzó. L'única diferència que hi ha entre el matzó i la coca és que la coca dur, ven, i el matzó no dur ni massa mare ni massa. És la gran diferència. A raïs d'ahí apareix el pa com a cullera de menjar. Però els valencians no tenen que oblidar-se mai en la vida que els més fenicis que hi ha, realment l'intercanvi cultural del Mediterrani, el València ha sigut una part molt important de transmissió cultural. Quan nosaltres parlem de pa, parlem del Mediterrani, no parlem del pa. Nosaltres no som molt de centenos, aunque estem incorporant-nos molt ara mateixa, perquè és un cereal talment sa, i estem incorporant molt en les nostres fabricacions i noves produccions. Però no oblidem-se mai que nosaltres venim d'un producte molt simple. Farina d'aigua i sal i un poc de massa mare. Això és el que li dona
la textura per a poder unir-se al blodet, ullera, i quan a algú se li va ocurrir, ficava el blodet. A poc, si se fiqueu a pensar, han tingut ja grans escrits. L'últim escrit que hi ha d'Enric Morera és espectacular, és brutal. Simplement perquè jo la primera discussió que tingui sobre la coca i la pizza la tingui a la Sardenya, a Itàlia. I el més curiós de tot és que la primera pizza que ells diuen pizza i la primera coca valenciana és una sardina de bota. La primera pizza no és una margarita. La primera pizza com a concept de pizza sí que és una margarita. Per què? Perquè ho han celebrat que la reina Margarita baixa i entonces estan els tres colors de la pizza madre. Realment, els italoamericans són els que li donen el bombo a la pizza, no els italians en concret, són els italoamericans. Entonces, claro, nosotros han quedat així darrere, la nostra coqueta salà. Ells saben vendre un Ford en una ràdio, no sé per què, però bueno, els italians són capaços de fer un Ford en una ràdio privada. Aquí jo estava dient tot molt bé, que els italians tenen la millor maquinària, saben fer-ho molt bé, i en panaderia també, en el tema de pizza. Entonces, per a mi és un orgull, ho vaig dir davant del món, un orgull, un tio com este. Jo soc sèptima generació de forners, i este senyor és la primera. I un tio com este le pega la volta, s'ha tret ahí al màxim per aconseguir un producte que ja jo estic assombrat, perquè jo l'he fet en una casa, però no aixina com ella. Jo l'he provat perquè fem unes ensalades, però també la restauració, que ens apreta molt, és un cascaven, ho ficaven dins i entonces ells ho servien. Però claro, quan vas veure el montatge que duia l'home este, dic, no de la nova vida. Que no vas pensar mai en ficar-li un tub per a poder transportar-lo, a mi se me trencaven tots. Però no pensi... La focaccia de algues, que és una cosa mescla, té un sabor amarg, un mosser de mar, no? I per a que siga la protagonista aquest sabor, per a no enmascarar, per a continuar en la línia de estem menjant un tros de mar, anem a acompanyar-lo en una cremeta de plàncton i formatge. ¿Vale? En primer lloc, la cremeta serà la base que acompanyarà la protagonista que va de la mà de la focaccia. És un mollet que està, en aquest cas, marinat en una aigua de mar, que porta un poc de vinagre, un poc de lima. A continuació, hi posarem uns radells de tomaca seca. Un poquet d'una mayonesa de wasabi i un poquet de sèsam. I per acabar, de rematar este mosser de mar, un poquet d'alga podium. La següent tradició per a nosaltres és il·lusió i esforç.